Volia fer-li una pregunta, en concret, de les que ha demanat llegir la companya Isabel, la 292 i la 374, perquè, clar, vostès m'acaben de dir així que no se poden canviar les faroles o que no se pot arreglar un carrer sense que vinga una subvenció, no? Que els diners són super clar, no s'entén massa, perquè si tenim molts diners però n'hi ha que esperar a una subvenció per arreglar un carrer, com el que ha passat en Favara, que volien vostès reclamar-li a una empresa o no sé què, o per canviar unes faroles, doncs home, ni tanto ni tan calvo, no caguem per mig cul, que solem dir així. En aquest sentit, quina pregunta li fas? En la resolució 374, un dels gastos que ha llegit el senyor secretari és la dotació en 20.000 euros de la partida de comunicació institucional. Per ficar un exemple, vostès gasten 0 en Creu Roja i 10.000 en Càritas. Tenim diners per a gastar 20.000 en comunicació institucional? Per cert, passa de 8.500 a 20.000. És un 135% més, aquesta partida. I tenim que esperar a una subvenció per a canviar faroles, per a arreglar un carrer. És a dir, no me val aquest discurs. El prec que els faig és, en la frase feta aquesta que es feia, que, evidentment, els recursos n'hi ha que respectar-los i n'hi ha que vigilar molt bé el seu gasto, però, home, no caigam en el racanerisme. I aquest és el prec que els fem. Simplement. Gràcies.